Aquí hi ha Killing que anava amb Garres de l'Immortal, que no ha funcionat del tot bé al final, i tindrem ara, sí que sí, entrem als pics i bans dels primers quarts, com tu comentes, és que sembla que ho haguessin fet com fa 80 hores, saps? Aquests vuitens. Un headshot contra Lucky Mata, veurem què escolleixen Hobbs. Sí, jo ja ho veig. La veritat que pic guai, eh? Aquí sí, justament, bueno, no sé si te'n recordes, però el Xep ha comentat que és el que segurament jugaria el Lucky Mata contra ell i, bueno, ho jugarà en aquest cas. La guarrada que jugarà Lucky Mata. Ja m'estàs captant, no? Sí. L'estic captant, la veritat. Sé el que jugarà. A veure, ara quan piquegi Boom, doncs ja ho podem desvelar. Sí. I no desvelarem el pic, sobretot el Hobbs. I estic segur de que és el que penso. Home, Però, bueno, sí, t'he jo crec donat que sí. bastantes pistes, 100%. Si no, sí, soc bobo, la Ho, veritat. ho dius tu i així, si no, almenys doncs quedes en ridícul en públic i ja està. Moltes gràcies, Hobbs. Així se salva a un company. Clar. Boom headshot que Per què estan, si no, els companys? Claro, per animar-se i recolzar-se. Moltes gràcies, Hobbs. Oi, eludir. Que és piquejat per part de Boom headshot 666. Aquest personatge que... Sí? Ojito. Què me'n dius d'aquest personatge, Hobbs? D'Udir? Sí. O de l'altre? De Timo. Oh! És Timo, no? És No, Timo, no? No és Timo? no. Tio, Que quin de pensaves que era? Nah, que sí que és Timo, m'ha estat trollejant, sí que és Timo. A veure, ho veiem en pantalla? El Sí que xef. és Timo, m'ha trollejat, gente. No soc tan bobo. Al final serà Mira que he Super piquejat Timo. un Galio per a veure si xiculava, tio, i no he piquejat el la Yumi com estava fent, però no et puc enredar, tio, no hi ha manera. No se me pilla. Bueno, sí, segurament que sí, la veritat. I ho dir que ha anat amb cleans, no sé si se pot treure el cegar de Timo, ara que hi penso, amb el cleans. Com? Que El cegar? el cegar amb el cleans no sé si se'l pot Crec... treure. Sí? Crec que sí, perquè sol és o sigui, el que no treu són supressiones i por los aires. Llavors, no sé, i ojo a aquest Udir, que està molt ben posicionat per a intentar iniciar i tirar-se de boca al timó de Lucky Mata. Pic bastant troll. Ai, Ojo! no, atenció, Ai. que ha entrat el buix aquest Ostres, Timo, un això Lucky! serà kill fàcil, perquè l'Udir És de la teja bàsicament aquest Què? Timo Què? i serà la kill més fàcil de la història. Què acabem de veure, Melo? No, el que acaba de dir el xat pel xat. No, és que no el veig al xat. No, ho sento. Què collons acaba de passar? Hola? Que literalment... Què és Udir? Sí, Què és Udir? Què és aquest personatge? la de la tejat. No, és que l'ha borrat Lucky Mata, ho sento. O sigui, no sé, aquest Udir és increïble, el que ha sortit d'aquest bitxo, que ara a sobre el volen reworkejar perquè han fet enquestes a tots els servers de quin era, si no m'equivoco, era Nocturne, Shyvana, Udir i algun més, algun personatge més que ara no se'm ve al cap, 2 més, si no m'equivoco, i volen reworkejar l'Udir, que ha sigut el guanyador, però hem vist lo que li ha pegat. Sí, que és que l'ha borrat, ha sigut al·lucinant. No sé. Un, No sé. un saludo al Timo de part de l'Udir, aquí que treu pechito al guanyador, no? I no sé, és que o sigui, és al·lucinant la de la tejada que hem vist. Al·lucinant, sí. Pregunta el xat, perdó, si és visual update o rework. Crec que és rework, perquè fa temps que s'estava barallant l'opció. I sí, Queen també està i me'n falta un. Ara mateix, no sé. Qui ha guanyat? Noé ha guanyat Boom Headshot amb el seu dir. Boom Headshot 666, Lucky Mata, que se queda a les portes dels quarts de final. Sí. I sí, bastant F, la veritat. Bueno, pues Boom, primera semifinal he dit Boom, Headshot i Dume, així que bueno, ara els invitarem i suposo que estaran connectats i ja està aquí. La invitació ja estan entrant i no sé ni quina hora vivim, no sé quant de temps portem de streaming ja, Melo.
Quasi 2 horetes, Aquí marca una Sí, hora però 6 minuts, s'ha però clar, tallat està i tallat. són 2. I com a mínim portem 2. Hem començat a les mm, 7:30. 7:30? Sí, 7:30. Sí, Portem ja, sí, sí. Déu-n'hi-do, la traca que portem. Increïble. Gràcies a totes les persones que us esteu mantenint aquí al nostre directe i ens animeu cada dia. Sou genials, la veritat. Mm. Tot i les dificultats d'avui, que la Sí, sí. veritat, quan hi ha hagut l'aparició estel·lar del Xep, jo em pensava que ja era la cloenda del dia d'avui i que no arrencaríem de nou amb el torneig, perquè el Clash sempre fa de les seves. Totalment, totalment. Jo pensava igual, que fora, que ens anem, que estàvem despedint. Però al final s'ha portat mig bé aquest client, aquest cop. I ojo el pic de Dume. Ojo el pic de Dume, com m'està agradant. Jo no... Ara el veuré, ve a veure'l. Ojo que Tot està bé, baralla opcions, Dume sembla que s'ho Mm. pensa. Amb tiradors, no desvelarem quins, fins que Boom Headshot no piquegi. Però... Ai, ara canvia. Sí. Ja vam tenir aquest xam l'altre dia Sí. i, bueno, no dic res. Guai, Mm, guai. La vida és molt guai, vale. Melo, La vida és molt guai? Sí? Boom Sí. Headshot ha piquejat un champ super raro, no? La veritat. No és No? tan raro. Vale, No però és tan raro. la vida és molt guai per a Sí. Dume no, per a aquest Malphite. No, però és que em pensava que Dume piquejaria potser la LeBlanc, La no? LeBlanc. Boom I Headshot tornaríem a tenir un Udyr contra LeBlanc, que és el pic que ha triat Boom Headshot. Boom Headshot. Una baratejada directa de l'Udyr a la LeBlanc, no? Però bueno, al final no s'ha repetit. Sí que Dume fins ara havia jugat Chinzao. Haguéssim pogut veure un Chinzao contra Udyr, com comentava. Al final serà doncs aquest Malphite contra el Udyr de Boom Headshot. Prest d'atac, crec que repeteix tot, excepte que va amb Exhaust i no amb Ignite. Sí, crec que sí. Dume, Déu-n'hi-do, a vegades la meva visió, que dolenta és a vegades, que no he vist quines runes han sigut aquestes de Dume i se dirigeixen al carril per començar a repartir-se d'hòsties i veurem hòsties, perquè Malphite contra Udyr, Déu-n'hi-do. Sí, no queda una altra. La veritat, a veure... Suposo que hauria de guanyar Udyr, però és que clar, Malphite està tan trencat, tio. O sigui, sembla que no, però és que te mata. Que no. Te mata sense voler. Vale, clar. Brujeria, Mam Cometa, bona elecció per part de Dume. Poqueges amb el Choricillo, Espetec, Casa Tarradellas no patrocina, i si ens esteu escoltant ja podríeu patrocinar. El Choricillo, la Q del Malphite, que jo li dic el Choricillo, de Dume, poqueges moltíssim, t'esperes a que te salti el cometa i poqueges una barbaritat. No pots triar la de les potis i tal, així que ha optat per valor, si no m'equivoco, dominació, perdó, la runa de dominació. I si Dume aguanta fins al nivell 6 i l'Udyr no li fa res, jo crec que és partida per al Malphite. Sí, clar, és que el combo de Malphite level 6 és molt potent, és bàsic, és que és la seva win condition, jo crec, i de moment Boom Headshot que no vol apretar gaire i simplement vol jugar a farmejar. Abans sí que s'ha tirat damunt d'aquell timo com si no hi hagués pietat i el Malphite sembla que el respecta més. Sembla Choricillo. que sí, però anava cap endavant amb totes. Ojo aquí, que està mal posicionat Dume, Boom Headshot que aprofita per aplicar la tortuguilla, aplica l'stun i castiga una mica amb tots els animals possibles que té aquest Udyr. El trade que és positiu per aquest Boom Headshot, recull la cura, se tira poti i Dume que està una mica mal parat ara mateix. Sí, però intenta tot i així doncs, avançar, seguir farmejant, sap que té vida, que perquè l'Udyr li faci la kill tindrà temps de reacció, no com abans el Timo, així que de moment no està refugiat. I ve que ho està fent un headshot jugant amb l'arbust, entro, surto, que me doni els menys choricillos possibles a aquest Malphite. I ho està fent bé, agafa... Sap que per minions no arribarà, així que no pot perdre molta vida, no s'ho pot permetre, així que bé, juga amb la visió del rival i ara el que hauria de fer és estampar aquesta olejada com pugui, però arribarà ràpidament i se quedarà bastant malament. Dume, que és nivell 6, ojo, igualats amb minions, però i té la força imparable, aquest Malphite.
Sí, però de moment crec que no li interessa doncs, fer l'all-in, No. perquè bàsicament ha de pokejar a base de choricillos i cometes, tot i clar, és que contra Udyr amb l'escut de la tortuga i tal, també realment no li acabes traient gaire vida. No, i a sobre se cura, vull dir, Udyr que té... Sí. Ojo aquí, el trade, és que veiem, com pega Malphite i com pega Udyr, vull dir, els dos peguen bastant i aguanten. Dume ara que puja a nivell 7, crec que també ho ha fet respectivament bon headshot, sí, agafava la cura, Dume per la seva part també ho farà, bon headshot que no se la juga per entrar i juga molt bé amb la visió, està aguantant i a la que pugui se tirarà de boca, la veritat. Sí, Crec. quasi que si arriba a la final que agafi un Rengar, no? Que a l'Arbús pel que sembla li agrada molt. Sí, l'està dominant, ben fet per part de Boom Headshot. S'està acumulant molta olejada per part de Dume, hi ha molt minion de Mago, és que pràcticament no sé quants, Li treu el doble de farm, amb el Fideudir. que li treu el No m'ho doble, esperava, això. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. N'hi ha 8 allí a l'olejada de més per part de Boom Headshot per farmejar, però clar, no pots apropar-te, s'ha acumulat allí una quantitat de mags increïble. 16 creeps, 17 creeps, va pujant, la cosa. I ara això, la torre, que aquí rebrà bastant de mal. Bastant complicat. Nice, moltes gràcies per aquest follow. Moltes gràcies per la teva participació també. Molta sort a la semifinal. I de moment aquí, bon headshot aguantant, farmejant com pot a la sota torre. Ara té totes les habilitats, si no m'equivoco. S'haurà pujat la ultimate també, bon headshot, que és bastant bona. Amb AP es pegues una locura amb la ulti. Bueno, la ulti, l'habilitat de la R, vull dir, no té ulti i Udyr, ja ens hem entès. I... Ojo, Minions, és que per Minions guanya Dume. Hauria de fer alguna cosa aquest Udyr, la veritat. Bueno, li he retallat ara la distància una mica, sembla. Mm. I el que Dume sí que ha fet, ara sap que té... O sigui, que es nota superior, jo crec, i cada vegada Ojo, que doncs, ben avança jugat. més. Ojo, sí, ara aquí sortia del buix aquest Udyr, veurem, perquè aquest trade pot ser bo, mal. però és que la vida no li baixa. No li baixa la vida. No li baixa perquè ha cancel·lat 2 autoatacs, ha fallat un mes, o no sé què ha fet Boom Headshot, no ho ha jugat del tot bé. Bueno, ojo aquí, força imparable per part de Malphite, cau l'Exhaust, cau l'Ignite per part de Dume al cap d'aquest Udyr, que, bueno, al final el trade, que és bo per Boom Headshot perquè ha gastat la ulti i no t'ha matat, així que algo és algo. I Boom Headshot, que, bueno, clar, és que la E de Malphite te ralentitza moltíssim els autoatacs, o sigui, te fa baixar la velocitat d'atac i per tant també quan Udyr està a melee del Malphite tires la E i evites també que te pugui pegar el burst que fa Udyr i a veure com se desenvolupa aquí sota torre aquest Udyr. Veurem si pot aguantar, però és que al final s'haurà de jugar a l'Olin, Dume ho sap. A poc a poc doncs, li va picant aquesta pressió, minut 6 de partida. La diferència ara mateix és de 13 minions, Complicat. favorable amb aquest Malphite. Per tant, és que l'única opció que té Boom és fer l'Olin Sí. i que no et mati, tot i que no sé com ho farà, sembla que pot ser t'ha ara. escoltat. Arriba l'Stun, veurem si té el mal suficient per acabar amb la vida d'aquest Malphite. Les cures poden jugar una Sí, part Verume. important, el flash, i aquest Sí, escut sí, sí. el pot El mata donar, Udyr, però el mata Udyr. l'Udyr té molt de mal. Sembla que finalment sí que li baixarà la vida. Estarà kill per Boom Headshot 666, que després d'estar gairebé a mitja vida, tot el rato anar fent, buscava aquest Olin damunt del Malphite, no té força imparable, i acaba amb la seva vida. GG. Boom Headshot, que repeteix final. GG que és... Sí, Boom Headshot avança una posició més, arriba a la final, podrà revalidar el títol de la segona edició, perquè ja va ser campió, com comentàvem abans, molt ben jugat, ha repetit pic d'Udyr. Ara, tant Gabalset com Naitse, el que se classifiqui haurà de pensar al seu cap, dir, vale, possiblement a la final tindré un Udyr davant, i veurem qui d'aquests dos jugadors, si Next Level, Gabalset, aquest jugador de l'equip, se classifica i venga a Dume, o és Naitse qui avança a la final i tindrem repetició de final contra un Headshot Hobbs. Veurem qui avança. Jo he pronosticat doncs, la repetició de la final, no? En aquest cas de Nightshade contra Boom, però com que la vida del caster és així, Sí. estic quasi al 100% que Gabal serà l'altre finalista.
Doncs ja tenim final i és Boom Headshot 6 contra Gabal 7 Sí, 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 per sí. tal de confirmar la teoria. Molt ben jugat per part de Gabal Set amb aquest Yone. Ha aguantat bastant, sí que fallava la ulti, impactava la Q després i ha fet bastant mal amb la E aplicada. Al final és Yone qui guanya, se classifica després de jugar Lucian Yone, Gabal Set contra Boom Headshot i és el que comentàvem. No s'ha repetit ni la final ni els jugadors de Next Level s'han enfrontat. Bastant No, F, la veritat. Ser trencada, el set. sí, bastant ser trencada, però bueno, és la vida, és la vida. Sí, No hi la podem vida fer gaire cosa més i no res, repassar que Boom Headshot abans d'arribar a aquesta final doncs, ha jugat el Zed contra la Yumi, després a l'Udir contra el Timo i finalment a les semifinals aquest Udir contra el Malphite, que és la partida anterior que hem vist, i Gabal Set ha jugat un Lucian, després... què ha jugat després? Ho tens Gabal apuntat? Set has jugat els dos Yones després del Lucian. Vale, sí, correcte. Sí, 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 sí. Correcte. Correcte. Lucian, dos iones, per tant, han canviat només un cop de personatge i veurem si jugaran a la final. Veurem si Boom Headshot, com comentava, que pot revalidar el títol, haver guanyat en la segona edició, i ara, per tant, amb la quarta, els dos són oro 3. Curiós imatge, són oro 3, ho veiem en pantalla. Nosaltres no sé si ara mateix va 3 també, però recordem també que tindrem entrevista amb el guanyador, si és Boom Headshot o per l'altra banda, evidentment, Gabal 7. Veurem. Aquí tenim el privilegi d'entrevistar avui a Boom Headshot, ja l'hem tingut, a Gabal 7 crec que no. Per tant, el coneixeríem i li ficaríem cara per primer cop. I bueno, la gran final que està a punt de començar i els dos protagonistes que s'enfrontaran per 5 euros i per a veure si sopen avui kebab o no. A veure si hi ha kebab, tot i que amb el que s'ha retrasat el directe d'avui, entre els problemes de Riot i tota la pesca, s'ha retrasat molt i arribarà just, el kebab, si arriba, Sí, sí. veurem. Haurà de saltar una mica al toc de queda, potser. Sí, sí. Pobre repartidor. Llàstima no ser a la final, diu Naitze. La veritat és que sí. Bastant close amb el que ha passat amb Yone i la teva Tristana. I veurem si Gabal repeteix pic. Si no ho fa, estem aquí en Pics i Vans Hops. T'està ensenyant Sí. alguna cosa? T'està No ensenyant alguna m'està cosa? ensenyant res. Jo l'estic aquí baitejant, però no em fa cas. Sí, no? Jugant molt juguetón, Tu, Hops? Sí, Molt sí, juguetón. sí, sí. Sí, sí. Però no hi ha manera, tio. Un Viego estaria bé, també. Un Per Viego. veure així el nou champ. Però No per sé, molt, clar, no sé per si molt amb l'1 contra potencial. 1... Sí, amb l'1 contra 1 per potencial, no? No, Potser? no. Per potencial, perdó, perquè no té els muros. I és molt bo amb... Ara no me'n recordo com se diu la E, però amb la E que tira la niebla aquella, ajuda Sí. moltíssim a moure't i tal. Clar, perds molta mobilitat, és com pues, amb Talon, per exemple. La E pues, no és tan útil perquè no pots saltar coses, però Viego se cura moltíssim amb la hoja del rei arruïnador, que és la Q. O sigui, és una locura el que se cura. Mare I meva, va, digues. Quasi no fixo campió, loco. T'estava mirant a tu a l'altra pantalla i escoltant-te, tio, i quasi no fixo el campió i he girat a l'últim segon. Ui, grans reflexos, Hobbs, increïble. Digue'm. I, bueno, que aquest Viego seria... O sigui, seria guai veure'l, no és mal, no és mala opció escollir-ho. La veritat és que jo he jugat contra amb ell a top i te fa un fill, depèn del personatge que juguis, així que insisteixo, no està tan trencat, però se cura moltíssim, té molt sostén amb la Q i tal. No el veurem, no, Hobbs? No sap què és el Viego. No, ha sigut Vale. un Heimerdinger. Heimerdinger, molt segur, no? Sí, La veritat, Heimer aquest Lucian, pic. Dos personatges molt forts a l'1 contra 1. Ho hem comentat sempre, Lucian, Tristana, Heimer, què més? Ara La Riven també m'ha agradat a l'1 contra 1, l'únic que, bueno, ha faltat una mica de potencial. Malphite crec que també està molt bé en l'1 contra 1. Chinzao, que ho hem vist, Udyr Chinzao. també, el Pantheon, molt segur, stun de fixació, apliques el Conqueror molt ràpid, Ignite té molt mal en un període molt
curt de temps, perdó, i t'explota pràcticament la vida. Veurem quines han sigut les respectives eleccions de runes. Heimer OP, no contra 1, totalment. Bueno, pues saltem directament aquí a l'Abismo de los Lamentos amb Sí, sí, aquesta sí, això final arranca. entre Boom Headshot contra Cometa Gabal. y ataque intensificado. Normal, no? És opció Orbe normal. del Guardián y tomo amplificador para Heimer y martillo del Guardián y la daguita para Lucian. I bones skins, la veritat. No me fixo massa en aquestes skins, però la del Heimer m'agrada bastant. Fiesta en la Está viciada. guapa. Sí. Y las torretillas molan, ¿eh? I tenim una... Vale, ara sí que sí. L'escena sí que la tenim ben col·locada. Ojo, un headshot que se tira ofensivament sobre aquest Heimer, que ja comença a estar bastant tocat, ha de jugar amb calma, té torretilles, a priori hauria de guanyar pressió, hauria de guanyar minions, hauria de guanyar amb torretes, així que win condition del Heimer, si té paciència, no morir, pussejar i tornar a boig a aquest Lucian. Sí, però és que Lucian li tradeja Sí, molt sí. bé, Aquí hem vist que la mínima errada que fa de posicionament aquest Gabal, el mínim passet el castiga, i a més, clar, també doncs, va pokejant aquí amb les habilitats de les torretes, bon trader aquí de Gabal, els dos que agafaran la cura al mateix moment, la cosa de fan que de moment va 9-7, una mica per davant aquest Lucian. Aquest stun que és molt dolent, la W també, un headshot que per la seva part, Quina amb dos cintureta. bàsics, sí, molt bona cintura, amb dos bàsics castiga el que no ha fet Gabal amb dos habilitats, un headshot que se tira també, potis, arriben al nivell 6 i veurem si, no sé, si Gabal se't vol assegurar la victòria, no li cal força, la veritat. I és Lucian el que ha d'intentar fer alguna cosa. No li cal, però bueno, ja veurem aquí que ha passat alguna cosa. No estàs veient res, no, Melo, crec? Jo al directe sí, no al Discord estic veient. Vale, ja està. Està tot bé ja. Ara. Vale. Vale, doncs ja podem seguir, no? Gabal 7 aquí que està dintre del buix. Arriba la ulti de Boom Headshot aquí, que era molt perillosa. No té manar, per això no pot acabar de fer l'ofensiva, però és que la mínima que torni a agafar aquest Lucian que podria acabar amb la vida de Gabal 7. De moment tenen el Summoners Up, si no em vaig equivocat, així que la cosa anirà molt i molt close. A la que tingui la E se pot tirar, Lucian. Sí, però el problema és el manar. Sí, tot i que la E costa molt poc i ja havia bastant minion, ja havia torreta, ojo, se tira, mira, dicho y hecho, boom, headshot, que se tira endavant amb la E, que ja l'Ignite i s'emportava la vida de Gabal 7, que ni les torretes ni els minions eren suficients, tira xapeta, boom, headshot, que se corona una altra vegada més 2 de 4 tornejos guanyats per part seva amb aquest Lucian contra el Heimer, GG. Ben jugat, Hobbs, és el que comentava, no m'ho esperava que ho fes en aquell moment i s'han portat la victòria, Hobbs. Doncs sí, s'han portat aquí la victòria, Boom Headshot, no? que revalida el títol la setmana passada, doncs no va poder guanyar, aquesta s'aconsegueix imposar i, bueno, pel que estem veient, se li dona molt i molt bé aquest 1 contra 1. Se li dona molt, però que molt bé. Primer guanyador, James Blake. Segon guanyador, Boom Headshot. Tercer guanyador, m'ho recordes? Simp Streamer. Simp Streamer, correcte. I un altre cop, Boom Headshot, molt ben jugat. Ara sí que el tindrem amb entrevista en breus instants, quan pugui unir-se al Discord i també al Google Meet. Sí. I molt ben jugat per part de Lucian, la veritat, Hobbs. Sí, molt ben jugat, no? Ha sapigut en tot moment anar mantenint, no? Sobretot que les torretes, que sense voler allò que abans has de farmejar o alguna coseta, te comencen a poquejar, no? Doncs ha mantingut molt bé aquesta distància, ha aprofitat el seu moment fort i ja finalment doncs, ha acabat d'una manera fàcil amb la vida del seu contrincant. I és que a sobre ha jugat amb cap, un headshot, i també una cosa molt important que ha sigut evidentment condicionant per la victòria del Lucian, és que Heimer ha fet moltes habilitats. No sé, no ha estat molt encertat, no ha tingut massa sort i habilitat en aquell 1 contra 1 per a donar, ha fallat un 3 E, si no m'equivoco, 3 stuns. És complicat, poca broma, el Heimer dona. Sí, i el Lucian també esquivava bé, No tenia por, veia que de sobte se li apropava al Lucian, que li podia fer un combo bo i no s'ho pensava, aguantava bé, esperava el moment i ho esquivava.
I, bueno, en res que ja tindrem per aquí a Boom Headshot i podrem veure també quina ha sigut la seva experiència i què ens diu del torneig d'avui. Sí, no li queda molt, la veritat. Està per aquí al Discord i en breus el tindrem amb nosaltres i ens despedirem d'aquest dia intens, Hobbs, d'aquesta tarda intensa. Sí. Al final s'ha arreglat, Jo hi ha hagut un Sí. moment que ja ho hem dit, que pintava negre. Bueno, és que de fet quan hem quedat nosaltres, doncs allò mitja horeta abans de començar l'streaming, ja ho he dit, avui hi ha Clash, recuerdos de Vietnam, del torneig que vam haver de plaçar de 5 contra 5, i al final ho hem salvat. A vegades tenim sort i tot es veu. Sí, al final, bueno, pues que se pot tenir sort, no? La veritat, ja massa desgràcia seria la nostra entre el Clash, el client, el Valorant, que si l'ordinador del xap... No, algo de claritat hauríem d'haver tingut i l'hem tingut. Un headshot que, bueno, en breus entrarà, com comentem. No sé què està passant. Ara sí que el tenim al nostre canal. Hello. Hola. Buenas tardes. Buenas tardes. Aquí el tenim. Se'm veu? Tot correcte? Tot correcte, Tot correcte. Perfecte. Doncs aquí el tenim, el guanyador de la quarta edició del torneig 1 contra 1. I quines sensacions has tingut d'aquest torneig? Què t'ha semblat? Pues ha sigut una locura. M'he tret l'ull d'allà perquè em va funcionar l'altra vegada i això de campejar el buig pues és... Sí. Bueno, ja ho heu vist, és explosiu. Sí. Literalment s'apropa i és una dretejada contínua. La partida que m'ha assustat més ha sigut la del Malfite perquè l'udiral depèn de la velocitat d'atac, pues el Malfite te la redueix, saps? Sí. I és una mica xungo. La cosa és que s'ha gastat la ulti i no sé quin hechizo més que en aquell moment ho tenia al cap i he dit o el lluito ara o ja està. Perquè si m'escale més no tinc possibilitat. Llavors ha sigut entrar, al primer moment no arrencava, però a la que vas tirant el Malfite no li queda cosa, saps? Que puguis anar amb una Q més. No, ja està, s'ha acabat. Llavors allà pues, és quan he donat la victòria. Però ha sigut el partit que més ha costat, Sí, jo no m'ho esperava que ho giressis, però al final ho has aconseguit. Perquè, clar, és que és això, Malfite aguanta molt i damunt amb el seu combo, per sort anaves amb un Nidiri i no et fa aquest 0-100, però és que arribes a anar amb una DC i potser sí que te'l fa. Claro, jo el que estava esperant és que tirés la R per allà tirar-li l'exhaust i que aquell combo no em fes res de daño. Llavors, com no tenia la ulti, l'oleada ja estava tirant cap a mi, curar-me el màxim possible i quan me tirés Qs i cometa, curar-me i tirar escut, i llavors pues, d'allí pues, intentar tirar quan ell no tingués 3 minions. I al final ha sortit bé per sort. No ha anat de molt, però bueno. Tinc una pregunta, perquè has jugat Udyr, però a la final no has optat per aquest Udyr, que per sort no ho has fet perquè t'enfrontaves a un Heimer. Però quina ha sigut el teu pensament? Si m'he tret 2 Udyrs, l'altre se pensa que m'he tret Udyr, llavors he dit no m'he tret un Udyr. Llavors he dit, per fer honor a l'últim que em va guanyar amb Lucian Exhaust Ignite, m'he tret Lucian Exhaust Ignite. El senyor Simp Streamer. Vale. Així que era una mica d'homenatge. Claro. Al guanyador de la setmana passada. Pel que estàs dient, doncs ho tens tot molt calculat, perquè ens estàs aquí narrant la jugada del Malphite, si em gasta l'exhaust per això, no sé què. Mira la llibreteta. Tinc una llibreteta amb els pics que m'he de ficar, perquè aquesta vegada sí que m'estic currant més. M'estic apuntant què és el que me puc fer i què me puc fer per runes, personatges i tot el que sigui. Farmejant, farmejant diners aquí, Ben fet, la veritat. I, bueno, doncs ja sabeu, tots els temers. Teniu rival, aquí hi ha nivell. Bunheadshot s'està apuntant a tot, així que full tryhards tots, inscriviu-vos als futurs tornejos, !tornejos, per a participar. I, bueno, Hobbs, ens despedim ja, no? Sí, no res, moltes felicitats, Boom, i moltes gràcies per haver participat i, bueno, suposo que te tindrem en una altra edició, no? Perquè amb la tryhardejada que estàs fent ja no pots faltar a la cita. Claro. I el següent, pues, cuidado amb l'Udyr, amb el tigre. Sort que no fem bans, que si no te'l banejarien 100%. Segur. Doncs despedim el dia d'avui, que ha sigut una mica mogut entre tants inconvenients, però al final doncs tanquem amb aquesta victòria de Bunheadshot que repeteix. Hobbs, tu mateix. Doncs sí, fins aquí el torneig de 1 contra 1, la quarta edició. Dimecres que ve tornarem amb la cinquena
I bueno, com us he dit, al Melo, estigueu atents a les xarxes perquè cada dia us intentem portar algun torneig, bueno, cada dia no, però 3 o 4 al llarg de la setmana, així que us esperem a tots i totes a Game Sports Lleida cada vespre i fins una altra. Adeu! Fins una altra. Adéu.